Hola, amics i amigues, com esteu? Avui us parlem no d'una bodega, sinó d'una empresa que fa tot el que hi ha darrere del vi. Estem parlant d'ampolles. Estem a Cornudella de Montsant, Glassmont, i estic en companyia del Jordi i del Santi, que ens explicaran una mica la seva història i ens faran també anem una mica més a fons de tot el tema de les botelles. Santi, gràcies, benvinguts a Privat Explain. I A una mica vosaltres. la vostra trajectòria, com heu començat aquesta empresa, com heu iniciat, ja, perquè no era el vostre negoci familiar, ja. No, aquest negoci el va començar el meu avi sobre l'any 58, 59, abans dels 60, i està dedicat bàsicament a la logística, al que es feia abans aquí, transports, Transports, sí. No està encarat, nosaltres han acabat, el meu tiet i els pares van evolucionant cap a tema materials i construcció, i ara aquests últims anys ja vam anar desplaçant-nos cap al món del vi, el tema de les que botelles. sou l'única empresa que fa el Priorat. Podem dir Sí, que sou sí. l'única empresa que fa botelles Sí, fem la distribució de les botelles i després també logística entre cellers, tant ja podria ser com moure tines o com moure doncs, palets ja fets de vi. Ok, doncs serveis directament Sí, per les sí. bodegues de la comarca. Jo crec que això és una cosa molt important que fa comarca, que fa territori, Sí, no? I i a partir potser de la crisi, no?, del 2008-2009, doncs clar, diversifiques una mica i vas entrant més cap a aquest món, que és un món molt diferent del que estàvem acostumats a treballar. Vam tingut d'adaptar una mica a la manera de fer, a la manera de lligar, doncs, de carregar o descarregar amb cellers. a nivell Sobretot, logístic, són clar, aquí a Priorat hem treballat molt amb cellers petitets que la majoria no tenien toro, no exacte, tenien... exacte. Sí. I llavors aquí ha sigut molt Entra diferent. pràcticament dintre les cases de la gent. És Se clar, tractava clar, d'això, clar. a vegades, no? Sí, doncs modificar doncs, una pinça d'obra, allargar-la, poder descarregar les botelles i poder... És una manera molt diferent de treballar, potser una miqueta més complicada, més com és aquesta terra, Sí, exacte. i anar evolucionant, i ara molts anys doncs, vas agafant pràctica, però sí, no ha sigut fàcil, no. És una feina heroica també d'aquest punt de vista, diguem, Sí, no sí, sí. només del punt de vista de la viticultura, sinó també de tota la logística que la fa. Clar, els cellers són molt amagats, a vegades cap dintre, camins estrets, Sí, sí, i sí. doncs és molt diferent. Acostumat a anar a una obra que ho tenies tot molt més a Correcte. l'abast, doncs que nosaltres ja al néixer aquí, al ser d'aquí, doncs ja sempre hem tingut, ja hem vist com funcionava el Priorat, i ja ens ha sigut algo més fàcil. Però sí Òbviament. que ens hem tingut d'adaptar bastant del tema del treball de l'obra amb el tema del celler. I, bueno, tens les seves recompenses, no? Anar a una finca i veus les vistes i tens tot el que tens allà al celler. Paga, I el sí. tracte, doncs, molt personal que puguem donar en aquest sentit, no? Buscar solucions als problemes que tingui un client. Doncs potser aquest és el punt que ens diferencia una mica d'una empresa de transports normal. No, exacte. Que Sí, simplement porti un palet, el deixi i ja està, completament doncs... d'acord. Sí. Fer un Bàsicament servei és... més a fons pel client Sí, i sí, sí. específic per a aquesta zona, És jo la crec. manera de treballar diferent, sí. No, exacte, nosaltres, bueno, us agraïm també per les copes que ja vam parlar d'aquesta col·laboració que hem fet amb la Glassmont. I sobretot això, una comarca de vi on hi hagi també una empresa local que faci el que està darrere del vi. Jordi, a mi m'agrada molt l'altra vegada quan em fies l'exemple del cotxe, no? Sí. Quan compràvem un vi amb un cotxe, no? On hi ha, òbviament, el vi mateix, que potser és el motor, però hi hem de posar també un marc darrere perquè aquest cotxe vagi, no? A vegades si posem, hem de posar l'ampolla adequada per aquest motiu, no? Perquè a vegades, si no, potser tindríem un motor d'un Ferrari amb un marc d'un Fiat 500, no? A vegades. Sí, vaig fer aquesta comparativa perquè és un Molt marc xula, sí. que molta gent pot entendre Exacte, exacte. fàcilment, no? Jo vaig dir exactament un Ferrari amb llantes Amb llantes de llauna, de xata, no? Exacte, això. I no és el més important, però clar, jo crec que una cosa ha d'anar conjuntada amb l'altra, no? Com en qualsevol cosa de la vida. Hi ha gent que no li dona tanta importància, hi ha gent que li dona més importància, però si la cosa va conjuntada, jo crec que el producte, la imatge final i Sí. inclús el moment de veure't, el moment de buidar aquella ampolla, quan aquella ampolla continua tenint una presència, continua tenint, després de buida, és un valor afegit al vi, El no? vi, el vi, Al vi, a sí. l'oli Qualsevol. i al licor, vull dir, a qualsevol dels productes que hi puguis posar dintre, Oh, exacte, perquè no? jo veig una gamma aquí que és, o sigui, és molt ampli, Sí, no sí, només sí. vi, o sigui, veig tipus d'ampolles que
ni conec el nom del tipus, perquè ara jo potser estic ligat una mica a Borgonya, Bordalès, Alsàcia, però veig també per Porto, per Oli... Sí, el nostre fort és el vi, per la zona que estem, això. Òbviament. Des de fa 4-5 mesos, potser mig any, hem entrat en fàbriques amb botella d'oli, també una botella especial, una botella amb caràcter, amb el color, amb, perquè té un poder molt alt amb la protecció davant del raig uva, no? Perquè arriben al 90, un 90 molt, tant per cent molt alt de protecció, que això per l'oli i pel vi és molt, molt important. Okay. Exacte, recordem. Fa des d'aquests 2-3 mesos, mig any cap aquí, també hem entrat amb cellers, amb molins d'oli, i que hi ha molts cellers que fan vi oli també, no? Exacte. A la zona, i aquí estem en una zona molt privilegiada, perquè ja no és tan sol Montsant, Priorat, tenim la D.O. Siurana, tenim la D.O. Sí. Garrigues, que estan aquí a la vora, realment, i des d'aquí els hi podem donar un servei realment, crec que interessant i important. També hi ha molt a fer, eh? També hi ha molt a creure en el producte aquest i envasar-lo com Déu mana. De cara a l'exportació, no? Aquí no tant, però de cara a l'exportació és important. És important tenir una botella que es mereixi el producte que tenim aquí. Aquí, no? Aquí a dintre, sí, exacte. Sí, nosaltres ens agradava fer aquesta entrevista per... És que l'estètica és molt important. Potser en el món del vi, clar, hi ha gent que n'entén moltíssim i a l'hora de comprar vi, doncs, se mirarà la varietat, se mirarà els tants percents, si és un vi més natural, si són vins d'un tipus o d'un altre, però hi ha molta gent que està entrant últimament al món del vi, que bàsicament se compra vi per la forma de la botella, per la forma de l'etiqueta, per si el dibuix li ha cridat. Doncs clar, aquest apartat de màrqueting o d'ensenyar el teu vi, de voler el vendre sense poder el provar quan vas a un supermercat, bàsicament tu fa la botella i l'etiqueta, no? Sí, a vegades comprem per ús, sense ni saber-ho, sí. Però a vegades no, anem a comprar simplement, sí. No, estic completament d'acord. Te pot sorprendre, agrada molt o no ha agradat gens, però en aquell moment has vist la botella, no trobo cònic, o has vist una botella, hosti, és molt diferent, no? És una botella que no estic acostumat, vinga, anem a provar-ho. I a vegades això és un punt a favor de l'hora de comprar un vi. Sí, és important, crec, el tema de l'aparença, la imatge que tu vulguis donar, fa molt, i sobretot si volem entrar doncs, en tema de D.O.Q. i D.O. Montsant, que vulguis fer grans vins, la imatge és una part molt important, no és l'essencial, perquè l'essencial seria el vi, però la part de la imatge és molt important. És la primera cosa que veus. Molt bé. És com les persones, no? Sí, sí, sí. La primera imatge que tenim és la que a vegades ens recordem més temps, sí. i fa, però ara anem una mica més al que és a vegades la part tècnica, no? Aquí hi ha, òbviament, molts colors diferents, no? Transparents, musgo, verds... Aquí és només una cosa estètica o hi ha també un segon objectiu a l'hora de triar un color per un tipus d'ampolla? Antigament els blancs es feien amb botella blanca. Després, per qüestió de protecció de la llum, s'ha passat molt a botella fosca. Actualment la botella blanca pràcticament, hi ha algú que no, però pràcticament s'utilitza per rosats. Okay. Per rosats i per licors, no? Clar, dintre del blanc hi ha moltes games, no? Tens, per exemple, això seria un mezzo blanco per... Un mig blanc. Un mezzo blanc. En italià, perquè la botella és italiana. Sí, un mig blanc, exacte. Sí. Això és fantàstica. Un extra blanc, saps? Aquest és d'oli, però. No, això seria per licor, bàsicament. Ah, per licor, per un porto, sherry, aquestes coses. Sí, bueno, podria ficar oli, evidentment, però la boca, per boca i per d'allò seria per licor, principalment. I aquí també el vidre és molt espès, veig. Sí, és un vidre, és una botella pesada. Que clar, li dono un punt al... Després podem entrar... Bueno. Després tindries un color que és la fulla morta, que es va estar utilitzant durant uns anys. Aquí no en tinc cap, seria aquella de dalt. Sí. Allò seria fulla morta. Que hi ha gent que la continua utilitzant per blancs i sobretot per blancs. I després ja passa al fosc, no? Que el fosc, clar, tens games des de... Això també va una mica en funció, sí. Això seria un fulla morta. Sí, un color, me lo recordo, o sea... Sí. Actualment no s'utilitza molt. Exacte, és un record no d'infància, però que... Sí. S'està tornant, en blanc, sí, i això s'està tornant molt al fulla morta aquest. Després, això seria un OAC, o Roure, que la fàbrica aquesta diu OAC, que, clar, també va una mica en funció del pes del vidre. Com més pes de vidre hi ha, doncs,
més fosca és la botella, no? Uh-huh. A part del, del vidre en si, de segons quines fàbriques. Sí, no? sí. Ah. Però diem, això, l'objectiu és una mica simplement de protegir de la llum. Aquesta és la... Això és un OAC també de la mateixa fàbrica, però al tindre més pes es veu més fosca. No? Sí. Això seria amb botella estàndard, una Borgonya i una Bordalesa amb boca carrer, i això és boca setí, que és el gruix de la boca. No? Sí. Ara... I després, amb color, doncs, quan ja entrem a botella especial, sí. Tens això, que això és la que et deia que protegeix sobre el 98% de... Això es veu que té un pes. Sí, perquè negre... Això és un color que té patentat la fàbrica que és italiana, que és Vetrovia Etrusca. I és el seu color que li dona imatge, li dona el aquí el jo no com dies abans, aquí sí. No senté si l'ampolla està buida o està plena, sí, pel pes que té. És un quilo de pes, això, clar. Sí, no, però clar, això mal. No és una botella que s'utilitzi per grans tirades, pel tema ecològic i tal, però per vins especials de cada bodega o que sigui, pues, és una botella que et dona un caché que important amb la picura. Això que té, vull dir, té centrador, és això. Una altra cosa, Jordi, això del tema Bordalesa i Borgonya, el que m'explicaves abans, no? una rivalitat no només en tema de vi, no? Sinó també en tema d'ampolles, no? Que aquestes grans dos famílies, no? Em dius, Bordalesa al principi, ara hi ha més demanda de Borgonya? És un tema que, bueno, jo, és per l'experiència que tinc, no? No tinc dades reals, però al Priorat, quan vaig començar amb això, a moure'm per bodegues i tal, majoritàriament eren bordaleses, tot, pràcticament. I molts amb verd, en aquell temps amb verd, que era un color que no n'han parlat, que igual, diuen que igual torna també. I després, a poc a poc, va començar gent a introduir la Borgonya, que la diferència, bàsicament, una Bordalesa està sobre 70 mil·límetres, 70 i poc de base, és cilíndrica totalment, i la Borgonya està sobre entre els 80 i els 90 i poc mil·límetres de base, i és més, tanque molt més. Okay. No? Pues tothom, va ser una tendència, crec, una mica... de moda també, no? Un ho feia, l'altre ho feia, anar passats a Borgonyes, i ara últimament a Borgonyes la veritat que maques, vull dir, sobretot aquí a la nostra zona, amb una base maca, amb un pes... Molt atractives. I ara jo crec que el pròxim pas pot ser anar a Bordaleses igual, no? Amb més base, més... Troncocòniques, no? La troncocònica ha passat una mica perquè té més problemes per etiquetar i per tot. És molt maca, però... El tema de la logística amb la troncocònica és molt complicada, clar, perquè la tens, palets... perquè té cap a fora, no? Amb botella, així, no és el mateix transportar, se mouen bastant més, només se toquen de dalt al mig, i llavors el tema de fer paletitzatge, quan fem picking o això... És complicat. Quan fem troncocòniques, suem una mica perquè quedin els palets ben fets. Exacte, aquí en canvi té la base que és més... Si t'hi fixes, el cos de l'ampolla és molt més ample, sí. Arriba fins baix, que les normals tenen com una mica de rebord de baix que no d'això, aquesta fa com unes faldilles rectes fins baix, són botelles molt elegants que jo crec que en un futur pròxim torna. Hi ha gent que ho està utilitzant. Doncs recordem, no només el tema, jo vinc una mica de la part una mica més tècnica de l'ampolla, que la Bordalesa històricament podia servir per, com a bordeus, es fan vins de més criança, més envelliment, és més fàcil que quedi el fon, no? la posa sota, sí. I que aquesta posa, quan tu la decantes, podia quedar a l'espalda de l'ampolla. Yeah. Ara diem amb la tecnologia, tot amb la tècnica, aquest discurs s'ha una mica trencat i queda més a nivell estètic i funcional. Més a nivell estètic. Senyors, gràcies per la disponibilitat, per l'acollida, i res, al Priorat no només vi, sinó també ampolles, a Cornudià de Montsant, Glassmont, i ens veiem a la propera. Ciao. Moltes gràcies. Gràcies. Adeu.